estimats, bon dia, bona tarda, bona nit. Mireu, avui tinc un conte que necessito que us seieu ben a prop, un aquí i l'altre aquí, i que mireu molt bé els dibuixos, perquè aquest llibre que es diu El mur al mig del llibre del John Agee s'ha de mirar molt ben mirat, així és que anirem molt a poquet perquè pugueu mirar-ho ben bé. Mireu, aquesta història comença aquí, amb aquest petit cavaller que va molt ben protegit, porta una armadura i una escala, i està intentant agafar aquest totxo i posar-lo al seu lloc, que ha caigut. Aquest totxo és d'aquest mur tan gran que separa aquesta banda del llibre d'aquesta altra. En aquesta altra banda veieu que hi ha un tigre i un rinoceront, molt gran. El petit cavaller, veureu, ara s'enfilarà a l'escala i intentarà posar el totxo al seu lloc. Veieu? De moment l'agafa mentre l'ànec l'està mirant i ell s'enfilarà i diu: aquest mur protegeix aquest costat del llibre. Fixeu-vos que s'hi ha afegit ara un altre animal gros i un animaló molt petit. El mur protegeix aquest costat del llibre anem a veure de què protegeix. De l'altre costat del llibre, on hi ha el rinoceront, el tigre, el goril·la i aquest petit ratolí. El petit cavaller ens diu: aquest costat del llibre és un lloc segur, encara que fixeu-vos que aquí comencen a passar coses. I aquest altre també passa. El rinoceront, el tigre i el goril·la s'han espantat del petit ratolí. L'altre costat, diu el petit cavaller, no és gens ni mica segur. I el més perillós de l'altre costat és l'ogre. El petit cavaller diu: l'ogre, si m'enxampés, se'm menjaria. És per això que me n'alegro que al bell mig d'aquest llibre hi hagi un mur i d'estar en aquest costat i no en l'altre. Un moment, què està passant? Diu el petit cavaller. Suposo que vosaltres ja us n'heu anat adonant, no? De com l'aigua anava pujant. Se suposa, diu el petit cavaller, que en aquest costat del llibre no passen aquestes coses. Però l'aigua ha pujat i el petit cavaller està a punt d'enfonsar-se. Però mireu què fa l'ogre a l'altre costat. Uau, quina sort! L'ogre, en un darrer moment, ha pogut agafar-lo pel peu i l'estira cap amunt. Bufa, diu el petit cavaller, moltíssimes gràcies. I tu ets l'ogre que se'm menjarà? Li diu el petit cavaller. Però aquí em sembla que els únics que mengen són els de l'altra banda. Mireu-vos-els bé, què fan. Li diu l'ogre, rient ben fort. En realitat sóc un ogre bo i aquest costat del llibre és fabulós, li diu l'ogre. Apa, vine, que te l'ensenyaré. I el petit cavaller segueix a l'ogre per aquest lloc que ell no havia vist mai, ni s'imaginava com era. Què hi trobarà? Ho sabeu? Ei, ogre, espera'm. I això és el que ha trobat, una pila d'amics per passar-s'ho d'allò més bé. I conte, aquest conte s'ha acabat. I espero que us hagueu sentit molt bé un al costat
l'altre, un al costat i tots dos al meu costat. Adéu-siau.